Bé, per enguany, eh, la, la Generalitat Valenciana, la Conselleria d'Educació, convoca més de 1.200 places de professors i professores per al sistema públic educatiu de la comunitat valenciana. Suposa continuar creixent en plantilla, ja que tindre en compte que eh, la comunitat valenciana és eh, una de les comunitats autònomes amb millor eh, plantilla educativa en quant a professorat de tota, de tota Espanya també hi ha que tindre en compte que en rere any continuem augmentant la plantilla de professorat. Estem a, al voltant de 15.000 professors més de quan va començar el govern del president Camps, és a dir, que en els últims anys, des de 2004, s'ha augmentat la plantilla en 15.000 professors i professores més, i per tant això vol dir eh, moltes coses. En primer lloc, que apostem per una plantilla generosa, una plantilla important de professorat. En segon lloc, que aquesta plantilla perm permetís que el professorat treballi en millors condicions. Tenim eh, unes ràtios d'alumnes eh, per professor de les millors d'Espanya, també. En segon lloc, aquest eh, augment de places el que fa és eh, oferir molta gent la possibilitat d'un lloc de treball en condicions d'estabilitat. Estem disminuint any darrere any també el número d'interins al nostre sistema educatiu. Això vol dir que les plantilles són més estables i per tant la qualitat de l'ensenyament i les, les seues condicions de treball són també millors. I també, en definitiva, que en un moment inclús de crisi econòmica com estem vivint, l'esforç del govern valencià que presideix el president Camps és molt important per tal també en el sector educatiu de continuar oferint expectatives de crisi de col·locació eh, i d'un treball en condicions d'estabilitat ideals.